A veure, Lletres és un recull de lletres, com el seu propi nom indica, però en comptes de parlar-ne i d'explicar què volen dir, no ho he fet, perquè no en tinc ni idea del que volen dir. Jo el que he volgut és una mica fer uns microrelats que siguin independents de les lletres i que parlin de l'entorn, com deia Johan Cruyff, que parlin de l'entorn de cada cançó i que siguin com un contrapunt de cada lletra. I són 39, podien ser-ne, bueno, de fet, jo anava a triar-ne 20, però m'han dit que em posi més, perquè si no el llibre era massa prim, i són 39 des del principi, hi ha cançons que són de la maqueta, de primera, fins a l'últim disc. I tot plegat, doncs aquí teniu, nou volum que revolucionarà la literatura catalana. Lletres, de Lluís Gavaldà.